Bye. Ui, que mala foto. Bueno, bon dia. Són 1:45 de 9 d'un dimecres de juliol i estic anant a treballar amb la bici i he pensat que podia fer un vídeo. Volia estrenar... A veure, taxi, no comencem. Volia començar a fer vídeos amb la bici, sobretot després de la bona rebuda que crec que va tenir el vídeo que vaig fer de la meva Londres passejant per la zona del riu. Un vídeo que no anava guionitzat i que era una mica més improvisat i personal, potser. Bueno, personal, fins a cert punt. I aquests dies anant en bici m'ha semblat que podia ser interessant fer una cosa semblant, només que en lloc de sortir a passejar doncs fem una volta amb la bici. Havia pensat fer un vídeo que és aquest d'avui sobre el trajecte de la feina, però també vull fer altres coses sobre, per exemple, anant a casa l'Àngelo, que és el trajecte xulo. I bé, he pensat que podia ser entretingut o no, no ho sé. Que m'acompanyeu en alguns viatges i anar parlant una mica de la ciutat, de com és anar en bici per aquí i una mica del que surti. En principi, tinc pensat posar-hi una mica de música perquè es faci més entretingut. I res, a veure què surt. I si agrada aquest format, digueu-m'ho també perquè en farem més. Això d'aquí a la dreta és Shepherd's Bush Green. Jo visc a Hammersmith cap allà. D'aquí cap allà és Shepherd's Bush. I aquesta, d'aquí a l'esquerra, és l'estació de metro. Que agafo, o que agafava per anar a la feina. La Central Line és la més directa. Ara, des d'aquí és tot recte, fins a Oxford Circus, que és una de les parades més cèntriques de Londres.
Avui estem fent el camí més directe. Passem per Notting Hill, passem per Hyde Park, passem per Holland Park, que és això d'aquí. A Hyde Park no hi entrarem avui, com a mínim. Bueno, depèn dels semàfors. Potser és el camí menys atractiu dels que tinc pensat gravar, però com a prova funcionarà. Per cert, no sé si els que ho veieu des de Catalunya, des de Barcelona, que sou la majoria, no sé si us sorprèn que ningú porta mascareta. Diria que a partir de divendres és obligatori portar-la a les botigues. I des de fa unes setmanes és obligatori portar-la al transport. Com aquest senyor del bus. Aquesta pujadeta d'ara és la pitjor del camí, perquè estem pujant un turó. Un hill. El de Notting Hill, concretament. Aquí hi ha el senyal de Portobello Market. I és que pujant cap allà a l'esquerra, a 3 minuts, ja hi ha Portobello Road, que és on es fa el mercat famós de Notting Hill. Això d'aquí és l'ambaixada de la República Txeca. Just després hi ha com una mena d'avinguda petitona, farcida d'ambaixades i de cases increïbles i molt protegida per la policia. I la casa aquesta del costat, immensa, és l'ambaixada de Rússia. Un dels punts calents de la tensió diplomàtica entre el Regne Unit i els russos. I això és Kensington Gardens. Just allà al mig hi ha el Palau de Kensington.
i més o menys a la meitat passa a ser Hyde Park. És una llàstima que avui ens ha tocat un dia una mica lletjot, tapat, semitapat, però bé, és bastant representatiu del que és Londres. Aquestes són les bicis del B5 d'aquí. Li diuen Santander Bikes, perquè Santander paga el patrocini. Tot i que col·loquialment se'ls diu Boris Bikes, perquè es van començar, tot i que es van instal·lar el 2006 o el 2007, em sembla, però va ser el 2010 quan van explotar amb Boris Johnson d'alcalde i se'ls va quedar aquest nom. Entrarem a Hyde Park. Un altre dia la meva intenció és fer el camí per sota. Ara hem vingut per dalt del parc. L'altra opció és venir per sota i creuar-lo pel mig, que també és xulo. Una mica més vistós, probablement, que fer aquest camí que hem fet fins ara.
marvelats, com un arc de triomf. N'hi ha molts d'arcs aquí. Aquest és un dels més coneguts. Blanc. I marca una de les 4 cantonades del parc. La que hi ha sota és Hyde Park Corner, que és molt monumental, molt xula. I això és Oxford Street, que vindria a ser com... no sé si Passeig de Gràcia, és el... si no el que més, un dels carrers més comercials de la ciutat, molt probablement el que més. Hi ha de tot, des de Primark fins a botigues de rellotges caríssims. Vull dir, com a tot arreu, però que hi ha coses cares però també pel consumidor de peu. Aquest edifici que hem passat a l'esquerra era Selfridges. És com una mena de Corte Inglés, però és on hi ha les coses més cares que jo he vist mai. Perquè no he entrat mai a les botigues aquestes de perfums d'Aràbia i històries, sí, no també. Però hi ha moltes botigues així a Londres, vull dir, tipus Corte Inglés. Probablement la gent pensa en Harrods, però Harrods només és una. Bueno, és de les més famoses, o la més famosa. Però John Lewis, per exemple, que està allà davant, vindria a ser el mateix, només que hi ha moltes més botigues. Molts més Corte Ingleses. Carrer és de fa no gaire, uns mesos. És només per taxis i autobusos i es van ampliar les voreres. Ho van començar a fer abans de la pandèmia i de fet la intenció de l'alcalde de Sadiq Khan era peatonalitzar-lo completament. De fet ho va arribar a anunciar. Però us enganyaria si us digués per què finalment no va tirar endavant. Perquè no ho sé. Veus un John Lewis, un Corte Inglés. Ja hi som. Això és l'església que veig cada dia. L'església de totes les ànimes, de l'arquitecte John Nash. Això és la BBC, passarem per davant, tot i que l'aparcament està allà. Per aquí entro, ara deixaré la bici, entraré per aquí.
segurament si em seguiu a Instagram esteu farts de veure l'edifici. I res, això ha estat el viatge inaugural d'aquest format nou del canal. No sé si en faré més, ja ho veurem, depèn de com funcioni. Ara he sabut obrir amb el meu passi d'empleat, que no sé on el tinc. Per tant, tallarem aquí i